Benvinguts i benvingudes. En aquest vídeo veurem com accedir a l'aplicació de Click and Decide. Per entrar-hi, hem d'utilitzar un navegador web. Una vegada tenim carregat el nostre navegador, a la barra d'adreces, haurem de posar la URL següent: http://sisip.intranet.gencat.cat. D'aquesta manera, se'ns carregarà la pantalla on ens haurem d'identificar amb el nostre usuari i contrasenya de host, és a dir, el que usem per consultar les dades del GIP. Una vegada ens haguem identificat, ja hi podem entrar. La pantalla principal del programa la trobem estructurada en dues barres horitzontals: Configuració Web Server i Menús. Si accedim a l'opció de Configuració Web Server, podrem veure tots els grups als quals tenim accés. Cal tenir en compte que, quan sol·licitem l'accés a Click and Decide, se'ns adjudica un determinat perfil i, en funció d'aquest, podrem consultar una informació o una altra. Per exemple, els usuaris adscrits a la Direcció General de Funció Pública poden consultar la informació de tots els professionals que treballen a la Generalitat. En canvi, els usuaris treballadors d'un determinat departament únicament podrem consultar les dades d'aquell departament. També, si treballem en un servei territorial, molt probablement podrem consultar les dades dels professionals d'aquell servei territorial concret, però no de tota la resta de personal del nostre departament. Així mateix, cal tenir en compte que les dades a les quals podem accedir també es configuren en funció del perfil que ens hagin atorgat, és a dir, és possible que només ens donin accés per consultar les dades administratives. Potser, a part de les dades administratives, també les retributives o dietes. Tot depèn dels accessos i permisos que ens hagin donat. Des d'aquesta opció de Configuració Web Server, a més de veure les opcions de menú esmentades, també podem canviar el tema. Què vol dir això? Quan parlem de tema, ens referim a l'estètica de la pantalla principal del Click and Decide. Per defecte, la interfície del programa és de color verd, però si volem, la podem canviar i donar-li un altre aspecte diferent. Des de l'opció de menús, veurem tota una sèrie d'opcions que dependran del nostre perfil. Si accedim a l'opció de Consultes lliures Guai, podrem veure a la banda dreta una sèrie de documents PDF, un dels quals és el manual de funcionament del mateix programa, que se'ns carrega simplement fent un clic a sobre. Aquest PDF ens pot ajudar com a manual de consulta, ja que hi trobem les instruccions de com funciona. Si cliquem a l'opció Departament i X, podrem veure a la banda dreta com s'activen també tota una sèrie de PDFs que són molt interessants. Per què són interessants? Perquè ens donen informació sobre les taules que nosaltres podem arribar a consultar sempre que el nostre perfil hi tingui accés. Per exemple, si tenim accés a les taules administratives, des d'aquí podrem accedir a un document amb informació sobre el contingut d'aquestes taules administratives. Per exemple, podem consultar la informació de la taula 9010, on podrem veure la descripció del contingut d'aquesta taula. També ens indicarà cada quan s'actualitza la taula i els camps que ens podem trobar en la seva definició, així com característiques del seu contingut. En resum, és important, per tant, que tinguem en compte aquestes opcions de consulta del PDF sobre la consulta de les taules.